A veure, 9 milions d'euros repartit amb tots els números que tenim, el número 107 sempre, hi ha abonat, vull dir, no el té ningú més, ja el tenim sempre, gent que juguen sempre fixo, a l'Escaliu, per exemple, que li va tocar llavors l'altra vegada també, al Mònaco l'agafe suelto, no agafe, vull dir, i a vegades el vol acabar amb 5, però també és per vendre la gent, vull dir que deu estar super repartit, però per aquí, i els pobles del costat, que ven el dimecres, si hi ha algun dècim que quedi suelto, molts abonats. Va tocar un número especial, no? Llavors, clar, hi ha la fracció, la sèrie 10, la fracció 4, que aquest ha tocat 500.000 pessetes. Ai, 500 milions de pessetes, que són 3 milions d'euros. Y ha sido repartido unos 30, decimos. ¿Cuántos años hace que juegas este número? 8 años. Ya os tocó hace un par de años, ¿no? Tocó para Navidad el 2005 un quinto premio. Sí, ha sido repartido. ¿Hay mucha gente que juega habitualmente este número? Sí, hay gente que está abonada a la semana. Sí.